Sabeu qui ve avui a tocar? Qui? El Jordi Moncayo. Carai! Ai, a mi m'agrada molt com Doncs canta. mira que estupendo, escolta'm. Sí, la Isabel encanta. A mi m'encanta. Perquè sempre li dedica cançons i com que són tan maques i té aquella veu tan bonica, doncs la veritat. Mira, ara el que dèiem, ara ha vingut la meva filla i l'ha sentit. I ha dit, diu, mare de Déu, quina veu que té més maca. Canta estupendament bé, mama. Sí, escolta'm. Així que avui podeu... Molt agradable. Avui podeu ballar bé. No del cantant, sinó l'agradable que és. Ah, tot. Tot. Quan l'acompanya. I tant. Sí, perquè a sobre de no sols cantar, sinó personalment. Personalment és una és persona molt agradable. lo agradable que és i això. El Jordi Moncayo yo me gusta que venga mucho a San Celoni porque es muy animado, canta muy bien y la gente se lo pasa muy bien aquí en el Splay de San Celoni con él. Bueno, yo también estoy muy contenta que venga Jordi Moncayo porque la verdad que canta muy bien y nos divertimos muchísimo con él. Jordi Moncayo canta molt bé, és fantàstic. Pues sí, a mí me gusta mucho cómo canta, porque tiene una voz muy buena. Sí, fantàstic, sí. Es muy bueno músico, canta muy bien y nos lo pasamos muy bien. A mí Moncayo, un tío simpático, lo hace bastante bien y ¿qué quiere que le diga? Nada más. Jordi Moncayo sí, canta muy bien, la verdad que sí, y es muy agradable, muy simpático. Y bueno, estamos bastante contentos con él. El Jordi Moncayo és un dels músics que a mi m'agrada, dels que venen aquí de Sant Celoni. Soc l'Albert, un fan d'ell. El Jordi Moncayo nos gusta mucho como toca y la simpatía que tiene con el público. Todo el mundo nos gusta. Sí, nos gusta. Es muy simpático. Es muy simpático y muy alegre. Y toca bien. Y toca bien. Hola, me llamo Dolores, soy la chica de la cafetería. Yo de Moncayo, ¿qué puedo decir? Todo bueno. Mira, nomás decirte que cantó en mi boda, ¿qué te parece? Mira, jo soc de la botiga que hi ha davant del casal i bueno, pues, sento en el Jordi Moncayo pues, que fa molt bé i el sentim a cantar i ens agrada molt. Jo parlar d'en Jordi Moncayo és molt fàcil. Fa 2 o 3 anys que el conec, primer per feina, ara som amics, però a mi el que m'ha agradat d'ell és sobretot la seva personalitat, un cantant molt correcte, molt bo. A mi m'encanten els seus canvis de veu, m'agrada la seva simpatia, com tracta la gent i sobretot que canti música o sense, no perd mai el to ni mai deixa de ser ell. Jo no sé més què haig de dir perquè és que només sé dir coses bones d'ell.